Un sinònim de Dacsa també és arròs, no? Sí, jo crec que en tots els concursos de culinaris, gastronòmics de paella està arròs perquè és l'ingredient principal. I Arròs Dacsa, el major productor d'arròs en denominació d'origen arròs de València, ha d'estar recolzant aquests concursos i sobretot perquè portem ja molts anys en el concurs de Sueca i hem de recolzar sempre i professionalitzar aquest concurs. Dacsa és tradició i innovació. Tradició perquè portem més de 50 anys fent ingredients agroalimentaris. Tenim 3 unitats de negoci, que és la molta d'arròs, la molta de Dacsa i solucions alimentàries. I també innovació perquè no parem d'innovar en diferents productes. Som coneguts sobretot per l'arròs, per la marca Arròs Dacsa, però fem moltíssims productes i cada vegada innovem més. Dacsa porta més de 53 anys, va començar don Ricardo Ciscar Martínez i sí que és veritat que en aquests anys s'ha professionalitzat moltíssim l'empresa. S'ha professionalitzat molt tots els departaments i és ara el que coneguem de Dacsa Group.